Benvingudes i benvinguts al Renova Fashion Show, aquesta passarel·la lila, violeta, que hem plantat a la plaça Catalunya, a la Fira de Consum Responsable, per mostrar totes aquelles iniciatives que ens permeten fer un consum responsable de la roba i, a més, generar zero despesa o molt poca despesa, tant a nivell energètic com de materials. Tenim peces d'upcycling, peces com aquesta, que eren un sac de dormir i s'han transformat en un vestit, peces d'intercanvi de roba, de la xarxa Renova la teva roba de Barcelona, peces de segona mà que venen de botigues de segona mà, dels contenidors taronges de la cooperativa Roma Viga, o fins i tot peces de primera mà, però que venen de projectes i iniciatives amb un valor social al darrere. Com a mínim posen el focus en què tot el trajecte que fa la roba des que comencem a treballar amb el material fins que es ven sigui una miqueta més responsable i sostenible amb el medi ambient i amb la humanitat en general.